La psicomotricitat en família principalment és un taller on les famílies i els nens venen a compartir una estona de joc. Això seria com el principal, el que les famílies busquen i el que els nens d'alguna manera gaudeixen. Aquí el joc és totalment lliure, és a dir, és el nen qui decideix a què vol jugar. Al ser el propi infant qui tria a què vol jugar, d'alguna manera és com que està satisfent les seves pròpies necessitats. No són les necessitats que l'adult considera que té el nen, sinó és el nen que juga a el que necessita i la família l'acompanya. Volíem una cosa on ell es pogués expressar i poguéssim veure com li agradava jugar o quines coses preferia fer. Al principi ja et dic, no sabia el que era, jo pensava que és això, sembla una mica un parc d'atraccions, i no, toca el nen. A més, el nen està encantat, li agrada moltíssim. Durante la semana es complicado estar con ellos, están todo el día en la escuela y tú trabajas, y el viernes es un rincón que nos hemos guardado para empezar a jugar. El protagonista és el nen amb el seu pare i amb la seva mare. El professional prepara tota una sala amb propostes i normalment una de les coses que intentem fer durant la sessió, per exemple, és potenciar una mica el joc que s'estigui donant. Molts pares i mares acaben comprenent molt dels seus fills d'alguna manera, no? Els nens no es comuniquen d'aquestes edats a nivell verbal, no? Llavors, observant aquest joc i parlant-ne una mica amb les famílies, d'alguna manera els pares acaben entenent molt com són els seus fills. Per convèncer-la, una volta i posar-la. Què menys? Oh, bé! Cuidado, cuidado.